primers minuts veiem com el domini de la bola, el control, si més no, és pel Calafell, que està tancant i molt aquesta Igualada a la seva pista i buscant molt el llançament des de la distància. Oh, quina bola morta dins de l'àrea, no l'han pogut connectar ni Sergi Romeu ni Mauro Giuliani. La puja a l'Igualada, tomba-li un llançament al pit de David Arellano, llançament des de la distància de Gerard Vergés i l'aturat a la Gireig. Aquests xuts sempre té que haver un jugador dintre l'àrea per tocar bola, sempre, sempre. Pol Galvez amb la bola, la recupera Kilian Aguilar, Kilian amb Gerard Vergés, mala passada, ara la recupera Kilian, però no ha pogut fer un bon control, es disculpava el seu company Gerard. Kilian amb la bola encara amb velocitat, la llença, ha aparegut el guà a terra, clavat de la Gireig, anava molt ben direccionat aquest llançament. M'està agradant el Calafell, de cara endavant, que fa temps que no el veia jugar així de cara endavant, eh? Sí, jo crec que hem recuperat aquesta energia dels partits aquí contra el Lloret i sobretot el partit que vam jugar a Maçaneta de la Selva, hem recuperat aquella tònica, aquell punt, i veiem com també des de la banqueta així se'ls hi reclama als jugadors. Veiem com Mauro està davant de Met Moles. Correcte, sí, 55 gols per sota, doncs hi ha l'Alcoi, que és Cué, i el Calafell, que som nosaltres i que som... No, perdó, hi ha l'Alcoi, després trobaríem el Caldes amb 52 i després aniríem nosaltres. Nosaltres som el tercer i ha arribat el gol. Mira, massa que ho hem dit. I ha arribat la jugada de l'Igualada. Ha arribat el gol al 0-1. És el que t'acaba d'explicar abans, que s'ha quedat el Julián i que no marcava ningú. I llavors què passava? Que necessitava aquesta ajuda, perquè fan una miqueta d'algú, si escapa una miqueta, tenen que fer ajuda. Encara que són tres i marquen a tres jugadors, però és igual, si es queda un de sol dintre l'àrea, té que anar a fer l'ajuda. Ha aconseguit prendre pla i Baliu, és un 2 contra 1, Baliu contra David Arellano, i l'ha aconseguit aturar David Arellano, que està sent la nostra assegurança en aquests darrers encontres. Malauradament el gol de Sergi Pla ha col·locat el 0-1 i es produeix el primer canvi. Kilian Aguilar se'n va a la banqueta, entra al seu lloc Uri Palau. Doncs l'ha tallat ara aquesta bola que havia impactat els patins, els àrbitres indiquen re, llançament, gol, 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 gol. Ha arribat el gol del màxim golejador d'aquest equip, ell és Marc Vergés, a una jugada combinada de Gerard, ha llançat i Marc Vergés atent des de dins de l'àrea, li ha clavat pel pal baix a l'Agi Deig. De moment, minut 15 de partit, 1-1 al marcador. Doncs aviam si això ho podem mantenir, 20 minuts, en queden 5 per arribar al descans. Tant de bo que pogués arribar un golet més i marxar amb avantatge a la mitja part. Sergi Pla buscava l'opció i aquí l'ha tingut Dani López. Mauro, que mirava de marxar a banda dreta, i ara aquí ha comès una falta en atac en una ensopegada de Jordi Gavarra. Surt a la contra l'Igualada, banda esquerra, li deixen la bola a Dani López i comet en penal Jordi Gavarra. David Arellano, compta amb els àrbitres. Dani López, llançament i la bola, no sé si el casco o el travesser, la torna a tenir Dani López i l'ha aturat David Arellano. Ens manté amb aquesta aturada dins del partit una vegada més. Bona feina, David, bona feina en aquest encontre. Puja la jugada al Calafell. Kilian amb la bola controlada, banda esquerra, llançament aquí a topat, l'aconsegueix tindre el Kilian. Del Vallès Club Patí Calafell tot l'any. Han aconseguit recuperar una bola per mitjà de Kilian Aguilar i aquest en comptes de dins de l'àrea buscar el llançament ha buscat Marc Vergés perquè anotés el doblet i el seu gol número 20 en aquesta temporada. Doncs de moment hem aconseguit capgirar el marcador i ara gol, mare meva, quina jugada l'Igualada, aquesta bola que li ha arribat a Pol Galvez venint des de darrere, ha pogut entrar sol dins de l'àrea, no hi ha hagut ningú que li tapés i ha aconseguit empatar el partit. Col·locant de saber estar al lloc, cau a terra, aquí hi ha hagut una empenta, els àrbitres que no indiquen res. Tampoc ho ha protestat gaire Marc Vergés. Kilian amb la bola. Els àrbitres que ara no xiulen res. Aguanta amb el cos i l'ha perdut. Mare meva. 5 segons, 3, 2, 1. Senyors i senyors, marxem al descans amb empat a 2. Recordem, l'Igualada s'ha avançat per mitjà de Sergi Pla. Marc Vergés ha empatat. Ell ha vist com després que Dani López ha res un penal, més ben dit, que Dani Arellano
doncs li aturés Marc Vergés, col·loqués el que era el 2-1 i al mateix minut res, només han passat 20 segons pel que el Barça ha col·locat el 2-2, amb el que marxem al descans. I va el cos de l'Agi i d'això neix una contra, és un 2 contra 1, és un 2, Dani López López i el cos de David Arellano. Vinga, ara la podem tindre nosaltres, un 3 contra 2. Manda dreta Mauro Julen i la llença. Gol, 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 gol. Que bonito que viniste, Mauro Julián, i ens ha aconseguit tornar a posar per davant. Quina canonada que s'acaba de treure, quin obús que s'ha clavat per les quadres dreta de la Gineig. Imparable, imparable, i si ens escolten des d'Argentina, pues ha sigut un golazo. I la roba Tombaliu. Tombaliu amb la bola, ell la penja dins de l'àrea, aquí hi ha una topada, cauen a terra, cau Dani López, cau David Arellano, cau Mauro Giuliani, continua el joc i els àrbitres, ara, al final, paren el joc. Va Mauro, llançament, canonada de nou, aquesta bola darrere que no hi ha volgut anar a dins de l'àrea, no indiquen res als àrbitres, quan tothom demanava un possible penal, Mauro que l'aixeca, la pica, oh, se li ha anat... Mauro Giuliani, ell amb velocitat, Mauro, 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 la penja al segon pal, oh, Marc Vergés no l'ha pogut connectar, no se l'esperava, Kylian la pot recuperar, sí, Kylian a la bola, van d'esquerra per Mauro, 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 Kylian, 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 no la pot rematar, Kylian, mare de Déu, cau a terra, Tombaliu, els àrbitres no indiquen res, Marc Vergés, la deixem enrere, cap a Mauro, no començarem, i apareix el guà de nou de l'Agi Deig. Aquest equip li agrada en aquest moment així de bogeria, és Kylian amb la bola dins de l'àrea, ara a veure si la podem tirar enrere. Sí, ara. I així doncs ho reconeix el pavelló Joan Hurtoll, aquesta jugada interessantíssima en atac, que hi ha hagut múltiples opcions. Només. Aquesta falta, la frontal. Sergi Pla, Tombaliu, Tombaliu, fa el llançament, tocat a les cames dels jugadors de Calafell, aquest rematar ha anat a David Arellano i surt a la contra Marc Vergés. Marc Vergés amb Gerard, Gerard amb Marc, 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 entra dins, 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 l'aixeca la pica i ha aparegut a la Gideig. També, també. De moment, però, anem guanyant, recordem aquest 3-2, darrers 10 minuts de partit. Gol! Mare meva! Gol de l'Igualada, gol de Sergi Pla, al segon pal, minut de temps mort, empat a l'Igualada. Vallesco va dir que l'ha fet tot l'any 3, Igualada 3. Aquesta busca l'opció de lluny, no? Fa la passada a Pla, de nou la té Baliu, Baliu la deixa a banda esquerra per Pol Galbas. Galbas la passa per sota les cames, se'n va de Mauro Giuliani, entra dins de l'àrea i apareix allà David Arellano, llançament de Baliu, girant sobre ell mateix el pal. I falta, arriba la desena, hi haurà falta directa per l'Igualada. L'àrbitre ja ho compta, va Tombaliu, prova el llançament per terra, suau, allà ha pregut el gual, l'ha aturat de nou David Arellano. 3-3 amb el marcador, es manté l'opció. Kylian es frena, busca, no sap ben bé, aquesta bola que ha tocat als peus i els àrbitres que no indiquen res, ha tocat als peus i no han indicat penal. Tombaliu se'n va amb la bola per darrere de la porteria, cau a terra Kylian i encara manté la bola Tombaliu. Roger Bars, banda dreta, Kylian, entra Marc Vergés, Romeu per darrere la porteria, prova el llançament, cau a terra, no hi ha res, la pot recuperar, sí, la recupera ell de nou, el cap i Romeu, aquest Calafell està bé, avui es mereix la victòria, sí o sí. I l'ha perdut Gerard Vergés, llàstima. 3-28, senyors i senyors, sí, la talla, vinga Marc, Gerard, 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 oh, l'ha salvat a l'Agi Deig de nou, i l'aguanta, vinga va, Gerard, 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 gol, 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 senyores i senyors, ha arribat el gol, l'ha errat, l'ha aturat primer a l'Agi Deig, ha recuperat la bola, Marc Vergés li ha cedit al seu germà Marc, i es col·loca a 3-18 perquè acabi aquest partit. Vallesco Petit que l'ha fet tot l'any 4, Igualada, Calaf Grup, 3, minut de temps mort, tornem connexionat, a banda esquerra, manté la bola, cau a terra i arriba a la desena. I si ara marquem el 5? Oi, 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 oi. Mira, posa el bips. Anem al bips tot. Picó dona el vistiplau, Garrote, Conte i va Marc. Marc, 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 el cos de l'Agi. Bullying. Senyores i senyors, com ens està anant la temporada, Gerard? Vinga, que tens la qualitat prou per aguantar la bola. Vinga, sí, bola per Marc, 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 Marc. A l'Agi Deig, a l'Agi Deig l'ha aguantat, 1-36. Aquesta bola que ara la perd, la recupera l'Igualada. És moles, moles, llançament des de la distància. Gol, la mare de Déu. La mare de Déu. La mare de Déu. La mare de Déu. Que
Aquesta jugada de dalt era a la primera. Ha caigut a terra, no xiulen res els àrbits, aquesta bola dins de l'àrea, aquí s'ha de... Àrbits no xiulen res, surten a la contra. Ara sí, ara sí, vergonyós, vergonyós el que acabem de veure ara mateix. Allà no xiulen el penal, ara xiulen a l'altre costat, vergonyós el que acabem de veure del senyor Picó i del senyor Garrote. Cometen penal a l'àrea de l'Igualada, no xiulen i xiulen penal a l'àrea del Calafell. Vergonyós, vergonyós el senyor Garrote avui, que s'està lluint de mala manera. El senyor Picó també és vergonyós que xiulin això avui, senyores i senyors. Quina vergonya el que acabem de veure ara mateix al pavelló Joan Ortoll. Es comet un penal a l'àrea calafellenca, però vinga, David Arellano, sota pal. I no ha acabat el partit, nois. Concentrem-nos. Vinga, David. Va. És teva, aquesta. David, moles. Moles i va. I David que la para. Bola que toca dalt. Vinga, al mig. Va, nois, que no s'ha acabat el partit. No s'ha acabat el partit. Vinga, va, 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 va. Algú a dintre. Vinga, Gavarra. Va, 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 va. 14 segons, 14 segons. Vinga, va. Sergi, va, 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 va. Vinga, Sergi. Arrenca per banda dreta. Sergi Romeu, va amb la bola. Ell es frena, entra dins de l'àrea, cau a terra i no xiulen, perdoneu, vergonya, 3 segons, 2, 1, s'acaba el partit, 4-4 final, avui vergonyós el que hem vist al pavelló Joan Ortoll, quina vergonya el senyor Picó i el senyor Garrote, les decisions arbitrals que han tingut avui en aquest partit. S'acaba aquí aquest encontre, senyores i senyors, Vallès Club Patí, que l'ha fet tot l'any 4, Igualada, Calaf, grup 4. Aquest partit, doncs, que sumem un punt més en aquesta temporada. Continuem en aquesta penúltima posició. Ara amb 17 punts haurem d'estar pendents de què passi aquesta jornada. Un partit que haguéssim pogut guanyar, que hem anat per davant en el marcador diferents ocasions, però finalment no ha pogut ser. Tornem a jugar el proper 5 d'abril al Palau Blaugrana, aquí a casa. Tornem a l'ou amb el derbi entre el Moritz Vendrell i el Vallès Club Patí, que l'ha fet tot l'any. Catxi, moltíssimes gràcies, com cada setmana, bogeria de partit. Llàstima, avui hem disfrutat, però llàstima de resultat, al final. Hem d'aprofitar les faltes directes. Doncs ho deixem aquí, nois. Llàstima, punt molt, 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 molt agradós. Doncs estem amb Sergi Macià, entrenador del Vallès Club Patí, que l'ha fet tot l'any. Avui, després d'aquest encontre, Sergi, Vallès Club Patí, que l'ha fet 4, Igualada 4, un partit boig, un partit que per l'espectador segur que ha sigut molt agraït, però un partit on malauradament els protagonistes no han sigut ni jugadors, ni banquetes, ni afició. Bueno, jo la primera de tot és de dir que nosaltres hem fet un bon partit, hem estat sobretot la segona part molt seriosos, hem assolit l'objectiu d'arribar a porteria amb triangulacions molt més còmodes, amb molta més de ritme, i que crec que decisions... I les decisions arbitrals han perjudicat molt a aquest partit. Sobretot, jo crec que hi ha dues coses a tindre en compte amb aquest esport que hem de ser claus. Vull dir, si les banquetes poden protestar al nivell que protesta la banqueta de l'Igualada, hem de prendre mesures. I no ho dic pel Ferran, perquè jo no tinc res contra el Ferran, que és un tema arbitral i tenen que parar-ho, perquè la pressió és molt gran. Segona, si volen pitar, que pitin tot. Perquè si la bola li queda agafada amb un porter amb una falta directa i li queda durant 5 segons i no la treu i em diu que no la veu, o un penal claríssim que no el pita, després no el piti l'altre. Perquè jo crec que quasi, quasi jo tinc que donar les gràcies. Tinc que dir gràcies perquè m'hem donat un punt, perquè no hem perdut de miracle. L'important és que tenim un punt, el desafortunat és que no hem pogut sentenciar amb el 4-3, que les hem tingut, hem treballat bé i l'equip ha estat consistent. I per altra banda, el que hem de fer és que seguíssim treballant així, podem assolir la permanència encara que a passar de la gent que no vulgui. Ha sigut un partit on hem remuntat, recordem, s'ha avançat l'Igualada, hem pogut col·locar-nos amb el 2-1, però aquí també potser hem pecat perquè marcàvem i potser a la primera part hi ha hagut moments on hem estat força desordenats en defensa buscant potser l'atac, el joc aquest més elèctric, més boig. Bueno, ja ho hem parlat a la mitja part, l'equip no... Jo crec que els nervis s'han notat, la situació en estem es nota, jo els exigeixo el màxim possible i crec que poden donar més. Però és cert que hi ha lagunes amarrades que ens estan perjudicant molt perquè hi ha encert de l'equip rival i aquest equip està intentant el màxim possible la permanència
y que hem de tindre la sort de que las cerrades no ens condenin y que tinguem la sort algún día que els sencers entrin dintre. Però a partir de la mitja part jo crec que l'equip ha sigut noble les idees, molt estructurat en defensa i en atac, i que malauradament jo crec que avui puc dir que l'empat és injust. Un punt agradolç, molt agradolç, el que sumem avui aquí a casa, i ara a part la competició s'atura fins al proper 5 d'abril, que anem al Palau Blaugrana la setmana del derbi, dissabte aquí amb el Moritz Vendrell. Venen moltes setmanes. Bueno, nosaltres tenim un plantejament matemàtic, perquè no podem fer res més que agafant-se amb ell. El test matemàtic és que ens en falten 6 punts d'aquest Tourmalet que ve ara, per tant, hi ha 5 partits i hem de sumar 6 punts sí o sí, d'on vinguin. Anirem a competir amb Barça, anirem a fer el que puguem. El partit de Vendrell aquí és el que jo crec que és el més important i el que prepararem, perquè és el proper partit a casa. I partit a partit, perquè és l'únic que ens queda. Jo crec que aquest punt li hem de donar el valor que té, perquè estem en 17 i per assolir la permanència ens en falten 14. Hem sumat un, com a mínim hem sumat. L'equip és conscient que no és una victòria, però que hem de fer recuperar anímicament l'equip i seguir treballant. Abans d'acabar, avui hem recuperat el Calafell de Lloret, hem recuperat el Calafell de Maçanet, el que no vam veure a Sant Sadurní. Bueno, el partit de Sant Sadurní, aquest equip no mantindrem una línia consistent tot l'any. Això ho hem de tindre molt clar. Vull dir, aquí juguem dues coses, un el factor tàctic i físic i l'altre el factor mental. El factor mental és molt complicat la situació que està. L'equip està sent molt fidel a les doctrines de l'entrenador, està aguantant com pot, i li exigirem al màxim, perquè pel bé del club aquest equip ha d'assolir la permanència. Però la consistència no la tindrem. El que hem d'aconseguir és anar sumant. I dona igual que perdem un partit 9-0 si el següent sumem. I aquí és el que intentarem fer. Sergi Macià, gràcies a pair aquest punt agradolç. Molt bé, fins a vosaltres. Tenim més protagonistes avui amb nosaltres, Jordi Gavarra, un dels jugadors del Vallès Club Patí que l'ha fet tot l'any. Jordi, avui, ho dèiem amb el míster, punt molt agradolç. Un partit on heu remuntat, on us heu posat per davant fins a 3 vegades i no ha pogut ser. Sí, ha sigut una llàstima perquè hem començat perdent, hem aconseguit remuntar, després de la feina de remuntar tot seguit ens han empatat, després ens hem aconseguit tornar a ficar per davant, ens han tornat a empatar i finalment ens hem pogut ficar per davant, però en un contraatac que jo crec que podíem haver-lo defensat millor en general, doncs ens han fet el quart i després a sobre hem tingut un penal i tal que ens haguéssim pogut fer el cinquè. Sí, bueno, anava i tornava. T'haig de preguntar, des de dins de pista, era penal el que s'ha viscut a l'àrea de l'Igualada? No ho he vist, sí, sincerament no ho he vist. Sí que és cert que al final anem tots allò que amb ganes de marcar gol, els altres amb ganes de defensar, hi ha forcejeo, és molt difícil al final. Si vas allà pots xocar, pot ser-ho o pot ser-ho, però és difícil. Per als àrbits jo crec que és difícil, o sigui, no crec que hagi sigut determinant. Hem recuperat l'estat anímic, l'estat de joc d'aquest Calafell del partit de Lloret, del partit de Maçanet. Com esteu? Bé, bueno, jo crec que estem bé, crec que ens falta una mica més d'intensitat, sobretot en els entrenos i també els partits, ens falta també un punt de físic, jo crec que hem d'arribar més frescos, però bueno, sí, l'important és que competim, estaria més preocupat que haguéssim perdut o haguéssim empatat d'una forma més diferent, o sigui que hem empatat d'una forma competint, amb opcions a guanyar, i això és el que em deixa una mica tranquil, però sí que és cert que hem de treballar més i hem d'arribar millor als partits. Queden 9 finals, queden 9 partits, heu sumat un puntet més, pendents del que passi aquesta jornada, i ara ve el Tourmalet. Sí, és cert, ve el Tourmalet, i res, agafar forces aquesta Setmana Santa i agafar-lo amb les màximes forces possibles. Serà dur, serà difícil, però bueno, s'ha de fer i jo crec que ens en podrem sortir, jo estic confiat.